Amb aquest ritme, els alumnes de l'escola Montbui han anat fins al centre aquest dimarts. Una cercavila que ha servit per posar en marxa els camins escolars de Caldes de Montbui. Un recorregut que els garanteix que poden anar a peu fins a l'escola per un camí segur, sense barreres arquitectòniques i amb els passos de vianants senyalitzats. L'activitat d'avui serveix per la gent que normalment va en cotxe perquè anés caminant cada dia a veure si s'anima a música i així poder no contaminar tant el medi ambient. Ha sigut molt divertit perquè cadascú sortia de la seva casa i anava al carrer on estaven les petjades i seguia el camí fins a l'escola. La cercavila ha donat el tret de sortida al joc de mou el cul, una proposta del Consell d'Infants perquè els nens i nenes vagin a l'escola a peu. Tots ells duen una targa que en una de les cruïlles del camí uns voluntaris els l'han de segellar. Quan en tinguin 5 tindran un obsequi. Pel poble hi ha unes petjades i tens que anar per les petjades. I si hi ha alguna mare voluntària et anirà segellant això. Quins avantatges tenim amb això? Doncs moltes, a part de la mediambiental, que donem menys emissions de CO2 i de partícules en suspensió a l'atmosfera, doncs fem que els nens agafin un altre cop una pràctica saludable, que és la que havien fet totes les nostres generacions passades, que és anar al col·legi a peu. D'aquesta manera, traiem molta densitat de circulació a hores punta i fem que els nens també arribin al col·legi més tonificats, més experts, més alegres. L'activitat també vol promoure que els pares, mares o avis facin de voluntaris per fer més segurs aquests camins fins a l'escola. De fet, l'Associació de Protecció Civil s'ha sumat al projecte i busca persones que els vulguin ajudar fent de voluntaris en els punts i cruïlles amb més afluència d'escolars.